Bé, doncs seguim parlant d'energies verdes en el sector marítim. La següent conferència, la següent taula rodona, es titula Sostenibilitat i innovació, descarbonització de les embarcacions. Com saben, el transport marítim és un dels principals contaminants i tots estem buscant energies alternatives. Hem de canviar el model energètic per anar reduint aquesta contaminació i avançar cap a la transició energètica. Doncs bé, per parlar de descarbonitzar les embarcacions i de substituir els motors de tota la vida per noves energies, els deixo amb Ignasi Armengol, que és director de la Fundació Barcelona Capital Nàutica i l'encarregat de moderar aquesta taula rodona titulada Sostenibilitat i innovació, descarbonització de les embarcacions. Moltíssimes gràcies. Doncs anem a començar la taula rodona. Deixeu-me en primer lloc presentar. Començo per l'Arliana Malé, tècnica de projectes de Barcelona de serveis municipals, de BCM, però a més amb un paper important en el projecte del Port Olímpic i de la instal·lació dels punts de recàrrega de les embarcacions elèctriques que es construiran. Tenim de la Rassana Safir, la senyora Pagès, que ens explicarà la seva experiència des d'aquesta Rassana, que també està dintre del projecte que ara comentarem. El Marcelo Pena és el president del Clúster Nàutic de Barcelona i persona que va començar des del principi amb el projecte, i l'Albert Batlle, que és el coordinador de projectes estratègics d'acció de la Generalitat, que també ha format part des del primer moment del projecte que avui intentarem explicar. En tot cas, començaré per fer un petit resum del projecte. És un projecte que li diem descarbonització d'embarcacions d'esbarjo. Aquest va ser un dels primers projectes de llegat que les administracions, quan van tenir l'adjudicació de la Copa Amèrica, van voler que quedessin pel futur i que, per tant, aprofitar la Copa Amèrica com per tenir una llavor de projectes de tots els àmbits i sectors d'activitats, però un de molt important era el de la tecnologia, el de les rassanes, el de la indústria de la nàutica, i en aquest sentit ràpidament es va veure que el món de la descarbonització necessitava d'un procés accelerat com el que s'ha produït en el vehicle, i en aquest sentit la Generalitat, que forma part de la Fundació, ràpidament va veure que aquest era un projecte que havia d'encapçalar acció, i després li preguntarem a l'Albert com el veu el projecte i aquesta visió de curt, mig i llarg plaç. Però primer li vull fer una pregunta al Marcelo, que també el clúster nàutic ho va veure des del primer moment, i preguntar-li que des del clúster com ho han vist, quin és el paper que han desenvolupat i on es troba en aquest moment el projecte. Marcelo, sisplau, ens expliques com el tenim? Moltes gràcies. Bé, la idea d'aquest projecte va sortir quan vam començar a parlar amb la Fundació, amb tu, Ignasi, de donar contingut a la feina quotidiana de la Fundació. Nosaltres, com clúster, representem empreses, però també tenim a l'administració dintre del clúster i permanentment estem treballant per algo molt semblant al llegat, al desenvolupament de la indústria local i a fer créixer el teixit industrial de Catalunya. Va sortir en aquestes xarles la possibilitat de fer un projecte d'embarcacions elèctriques i la Fundació va encarregar al clúster la gestió i la coordinació d'aquest projecte. Vam contactar amb les drassanes que en aquest moment treballaven o volien treballar amb embarcacions elèctriques i finalment vam acabar configurant un grup de 5 drassanes que en principi farem entre 8 i 10 embarcacions, que era una mica l'objectiu de la Fundació, per fer feines de protocol i d'assistència durant la Copa Amèrica. N'hi ha tot tipus de drassanes, són totes aquí a Catalunya, i farem vaixells d'entre 7 i 13 metres
con propulsió 100% elèctrica, i la feina del clúster serà acompanyar i coordinar aquesta construcció, que serà finançada o per les mateixes drassanes o per entitats com el Banc Sabadell, i amb subvenció, una part de subvenció de la Fundació amb el suport d'acció. L'idea és mostrar quin és el nivell de la indústria catalana en la fabricació de vaixells elèctrics, que vull dir que és molt alt, molt més alt del que podríem pensar en un primer moment. Hi ha com un ressorgir de la indústria nàutica i feliçment està molt ben orientada a la sostenibilitat i a la propulsió elèctrica. Volem també parlar d'hidrogen, no és el moment ara, però hi haurà productes molt interessants. Moltes gràcies, Marcelo, per aquesta primera pinzellada. Després m'agradaria que l'Albert Valle, com a coordinador estratègic, ens expliqui la seva visió des d'acció del projecte i en especial a l'esforç que hi ha posat a la Generalitat per convertir-lo veritablement en un projecte de llegat que vagi més enllà d'aquestes 10-12 embarcacions que acabarem construint abans de la Copa Amèrica. Albert. Gràcies, Ignasi. Nosaltres, des del primer moment, el que teníem clar, i així ho va expressar els polítics, és que la Copa Amèrica havia de ser un esdeveniment que posés Catalunya i Barcelona al mapa, però no limitar-nos al sector turístic. Sí que Catalunya Turisme s'ha treballat en aquest sentit, però es volia aprofitar aquest gran aparador global per impulsar i per mostrar les capacitats tecnològiques de Catalunya, en aquest cas en l'àmbit nàutic concretament. Des de l'inici vam començar aquest projecte de desenvolupament de la indústria nàutica a partir de les tecnologies, aquestes oportunitats, creiem més que també que reptes, que és la descarbonització d'un sector, evidentment, basat en els combustibles fòssils. Vam establir una triple estratègia, una com a curt termini aprofitar aquest aparador, i aquí aquest projecte de quines drassanes actualment ja podien construir embarcacions elèctriques. També hi havia l'opció, com ha dit el Marcelo, potser d'utilitzar pila de combustible. Mirem a futur també, i el que veiem és que també hi havia interès per part d'universitats, altres empreses que estan en un procés de creixement, que malauradament per un tema de timings a la primavera del 2024 no podran tenir el producte tan acabat, i el que sí que es volia assegurar és que a Copa Amèrica a aigua el que sortís a navegar fos una solució homologada, factible, viable, etc. Llavors el que farem és intentar desenvolupar algun tipus d'espai on es puguin mostrar aquestes tecnologies més a futur, o aquestes capacitats tecnològiques que tenim a Catalunya, el gran públic que vindrà aquí a visitar-nos. És el que anomenem corner tecnològic. És un concepte encara, no té una forma encara estipulada, és el que hem de treballar sobretot els tres agents, Fundació, Clúster i nosaltres, com fer-ho, però sí que és una manera de recollir aquest interès a participar en Copa Amèrica per a aquelles entitats o empreses que no tenen el producte suficientment acabat. És una visió futur de mostrar capacitats tecnològiques i de proposar projectes més, amb una mirada més llarga. La tercera pota era una visió més global. El que ens vam trobar quan vam començar aquest projecte és que el sector nàutic català era més petit del que esperàvem per un país amb 300 quilòmetres de costa. Fa uns 10 o 12 anys ja es va fer un estudi estratègic de les capacitats de Catalunya com en el sector nàutic i va sortir que els resultats no eren massa bons. De fet, ha sortit tan malament que no es va ni desenvolupar un pla de desenvolupament perquè no es veia aquesta potencial tan a curt termini. Es va quedar parat i el que veiem ara és que, ostres, no és normal que un país com nosaltres no tinguem aquesta indústria. Li sumem les oportunitats de tota aquesta nova mobilitat elèctrica. En el sector automoció està creixent molt i Catalunya també és bastant referent en aquest sentit. A nivell industrial estem veient també que estem patint el que va ser un impacte molt fort, que és el tancament de la fàbrica de Nissan, i per tant que tenim un sector industrial, el sector d'automoció, que també ens agradaria d'alguna manera entrellaçar-lo amb el sector nàutic i buscar noves oportunitats. I aquí és on estem intentant tirar endavant un estudi estratègic de quines capacitats i quines oportunitats hi ha en el sector nàutic i, per tant, aquesta mirada llarga i global
cap a on volem anar. I aquests són els 3 eixos de treball que estem intentant treballar nosaltres. Moltes gràcies, Albert. Em sembla que valia la pena mostrar aquesta capacitat, diguem, de construir projecte partint d'una oportunitat com ens dona la Copa Amèrica. Per entrar una miqueta més en el detall, tenim a la Gemma Pagès, que és la representant d'una de les drassanes que està dintre del projecte, que està construint aquesta embarcació, que la tindrem a punt per la Copa Amèrica, i en aquest sentit li agrairia que ens expliqui el tipus d'embarcació i com t'estàs sentint a dintre del projecte i quina és la visió des de la drassana del projecte. Nosaltres som una drassana molt jove, fa només 2 anys que estem al mercat, segur que en aquest estudi de fa 10 anys no van sortir. I realment els valors estem a l'Empordà, des de 5 quilòmetres de costa, i quan vam pensar quin tipus d'embarcació, vam pensar justament això, per Castellà. Perdona, Gemma, que em sembla que hi ha un problema amb el micro. Potser si li podeu deixar una mà. Això en aquest? Sí. Però quasi que comenci. Torno a començar. No. No se sent, ara sí. Ara sí. Sí, me segueixo parlant a veure... Sí. Genial, doncs vinga. Doncs el que us deia, nosaltres som una... Se sent molt soroll, oi? Fes. Segueixo? Nosaltres som una drassana que estem a l'Empordà. Som una drassana jove, fa 2 anys que vam crear l'empresa i la idea, la nostra... Em costarà, Ara sí. Ara ja tothom més tranquil i ara ja tirarem ràpid. Vale, vinga, torno. Zephyr Boats, una drassana que estem a l'Empordà. Fa 2 anys que vam començar i els valors de l'empresa, un dels valors de l'empresa va molt relacionat amb el que esteu parlant, era la sostenibilitat. Fem embarcacions de 8 metres amb un estil mediterrani, sofisticat, embarcacions còmodes, confortables i que naveguin molt bé i que siguin per costejar. Ara ja no se sent. Al final és el que es fa a la Costa Brava i Balears. Llavors, la idea és que quan vam fer el disseny d'aquesta embarcació ja vam pensar en la transició energètica de motors de combustió a motors elèctrics, perquè el disseny d'una embarcació, és a dir, canviar una embarcació que estigui fabricada potser de fa molts anys a un sistema elèctric no és tan fàcil, perquè no ha de pesar gaire, ha de tenir uns espais per tots els sistemes que porta aquella embarcació. Però el Romà Puello, que és la persona, diguéssim, el cap pensant de l'empresa, doncs ja vam dissenyar aquest casc perquè pogués portar tot el sistema de propulsió elèctrica. Això és el que vam fer. I no vam començar per aquí, no vam començar per un sistema elèctric perquè bé, el mercat no és que ajudi gaire, i una empresa de nova creació, posar-te directament en això no era fàcil. Per tant, vam començar amb motors de combustió i llavors va aparèixer l'oportunitat que ens heu brindat de dir, vinga, és una drassana catalana, anem a cedir aquesta embarcació a la Copa Amèrica i això fa que internament hem hagut d'estudiar com fer-ho, de quina manera, i ens ha donat aquest impuls necessari per les empreses i per tot tipus d'empreses. Nosaltres, quan és una empresa petita, encara millor. I ara tenim aquesta embarcació, la podeu veure aquí al Saló Nàutic, està oberta, només hi ha el casc i tot el sistema elèctric i els interiors, falta, diguéssim, tancar-la, però era una oportunitat per poder veure aquest sistema elèctric i quan la tinguem acabada d'aquí un mes i mig, la podrem posar a l'aigua, la podrem provar, podem veure la seva eficiència i com funciona i el bé que navega i nosaltres estem molt contents per aquesta oportunitat. Moltes gràcies, Gemma, i com ha dit, la podeu visitar, diguem que està dintre del Saló Nàutic. Dintre del projecte també vam veure ràpidament que hi havia un element necessari que s'està treballant també amb la Generalitat, amb ports de la Generalitat, que és l'electrificació dels ports per tal de donar solució a les embarcacions elèctriques, que de moment n'hi ha poques, però que gràcies a aquest projecte esperem que ràpidament creixin. I en aquest sentit vam anar a buscar amb un altre patró
de la Fundació, que en aquest cas és l'Ajuntament de Barcelona, que té una experiència excel·lent i que a més ha sigut premiada, que és el projecte Andoia, els sistemes de recàrrega de vehicle elèctric a la ciutat de Barcelona i en els diferents aparcaments. I en aquest sentit, la Rihanna, que el coneix perfectament bé, també ja estava treballant a dintre del Port Olímpic, que també el gestiona la mateixa empresa, amb la reconstrucció del Port Olímpic i també tenint en compte tot el món de la nàutica i en especial el tema de l'electrificació. Rihanna, sisplau, explica'ns una miqueta com ho esteu pensant i que també, diguem, què és el que haurien de fer els ports per anar-se acostant en aquesta capacitat. Sí, no va tampoc? No? Doncs canvi. Des de BCM, l'empresa de l'Ajuntament de Barcelona, des de fa ja un parell d'anys estem completament fent la transformació del Port Olímpic. Va ser una concessió que va finalitzar el 2020 i estem transformant-la completament. Amb aquesta transformació, un dels eixos per nosaltres principal és l'eix de la sostenibilitat i, per tant, estem posant aquesta capa a tots els projectes que fem. Aleshores, hi ha un projecte, per exemple, que tenim de transformació de la part de restauració on col·loquem 4 grans pèrgoles fotovoltaiques per generar energia. Això ens ha permès que vam donar voltes de dir aquest ús d'energia per utilitzar-lo per la pròpia comunitat de port i per altres espais que tenim al voltant. Vam veure que havíem d'anar més enllà. I llavors, mirant el propi sector, vam veure, i a més, quan ens va sortir aquesta oportunitat a través de la Fundació, que podíem col·locar un punt de recàrrega, i ja no un punt de recàrrega convencional, perquè, com deia l'Ignasi, a Mandolla ja ho vam fer en el seu moment, que és traccionar del sector. A vegades el sector necessita aquesta seguretat en la infraestructura per poder que les drassanes facin embarcacions elèctriques i que tot el sector tiri endavant i que realment l'economia vagi en aquest sentit. I, per tant, hem iniciat un projecte que, a més, està subvencionat per als projectes Fons Next Generation, amb el Moves Singulars, on col·locarem 2 supercarregadors que carregaran cada un d'ells a 150 quilowatts o que podran carregar cada un d'ells 2 embarcacions a la vegada de 75 quilowatts. Per tant, tindrem justament al costat, en el moll de Xaloc, on tenim la benzinera, el que seria aquesta electrolinera, perquè, de fet, tots sabeu que al final les torretes permeten carregar una embarcació de manera càrrega lenta, etc. I, per tant, això ja ho tindríem. Però era allò de dir, quan algú realment està fent de transaúnt i es troba, que pugui tenir aquesta garantia de dir, crec que és una cosa que cada vegada els ports, per exemple, el port de la Ràpita també ho ha fet, i crec que és la tendència que ha d'anar passant, que comencin a haver-hi aquests punts de recàrrega ràpida perquè les embarcacions tinguin aquesta seguretat de no només tinc una embarcació per sortir a donar una volteta, sinó realment ens ho hem de creure i començar a fer aquesta transformació clara cap al sector. Ara sóc jo, sí. Moltes gràcies, Rihanna, per l'explicació d'aquest projecte que és clau per poder, posar aquestes embarcacions a l'aigua i que tinguin la seguretat de la recàrrega. En aquest sentit, també m'agradaria comentar que per part del Port de Barcelona, que també forma part de la Fundació, des del primer moment, tot el tema que té a veure amb l'electrificació del món de la nàutica hi estan darrere i a més estan motivant a les diferents marines que també facin el pas endavant a l'hora d'electrificar-ho. I en el cas d'aquest projecte en concret, la Fundació, que és una instal·lació que està a dintre del port, també disposarem d'un punt de recàrrega, perquè la idea és que aquestes 8, 10, 12 embarcacions que acabarem tenint, des d'un punt de vista de recàrrega, estiguin situades al Port Olímpic, en aquest punt que acaba d'explicar la Rihanna Malé, i l'altra meitat estiguin en aquestes instal·lacions que estan a dintre del port i que estan davant de la façana de la Fundació. També comentar que hem tingut el suport del Banc de Sabadell en tot el procés pel finançament d'aquest projecte, que també m'agradaria comentar una miqueta. La idea ha sigut una miqueta copiada de les Olimpiades. A les Olimpiades es van comprar prop de 1.500 cotxes que es van fer servir durant l'època de les Olimpiades i que estaven prevenguts d'abans
en l'usuari final, que és el que finalment acabava pagant el 80, 85, 90% del cost del vehicle. Però va ser una manera intel·ligent de disposar d'uns vehicles durant les Olimpiades que es van fer servir pels àrbits i per tot. En aquest cas, diguem, amb Acció i amb el clúster nàutic hem fet una operació semblant en quant a definició i que, per tant, totes aquestes embarcacions tenen el seu propi procés de venda final cap a un usuari, però estaran en disposició de la Fundació i dels seus patrons per tal que durant la Copa Amèrica puguin servir a efectes, diguem, de mitjans de comunicació, de protocol o fins i tot d'auxiliars del propi organitzador d'ACE, de manera, diguem, que podem fer dues coses. Una és ensenyar-les, mostrar aquesta capacitat que comentava l'Albert i el Marcelo de la indústria catalana. Tindrem una gran oportunitat, tindrem 70 dies d'una visualització mundial de la ciutat i també de la nostra indústria. I per l'altre cantó, doncs, al final no trenquem la cadena normal. L'esforç de les administracions és una subvenció per tal, diguem, de fer possible tot això, però al final, diguem, hem trobat una mecànica, diguem, públic-privada que ens ha semblat que era interessant. Volia també, diguem, en una segona ronda, la pregunta és doble aprofitant que l'Albert, com a coordinador estratègic, coneix molt bé el món de l'hidrogen i com la conferència anterior ha parlat, diguem, sobre l'hidrogen, i el Marcelo, que a més de ser el president del clúster aeronàutic també té una vessant pròpia, preguntar-los que aquesta motorització elèctrica que en principi estarà bàsicament alimentada per bateries, com veieu el pas de que la mateixa motorització estigui alimentada per hidrogen? Ha sortit abans a la xerrada d'abans. Al final, nosaltres, quan parlem d'hidrogen, parlem sobretot des de l'àmbit industrial i és aplicació en certs usos on és impossible electrificar. L'aposta del govern, clarament, és electrificar tot el que sigui electrificable. I, per tant, les embarcacions petites, els vehicles particulars, cert tipus d'indústria, s'ha d'electrificar. Al final és un tema de principis termodinàmics, qualsevol canvi d'estat de la matèria té pèrdues. I, per tant, tot el que sigui directament de captar energia i ficar-la dins una bateria i, per tant, motor elèctric, és molt més eficient. La restricció ve en certs àmbits on no es pot electrificar i això vol dir indústria amb unes necessitats tèrmiques molt elevades, certa indústria on ja no és un tema de temperatura sinó de reaccions químiques i després usos molt més intensius com és el transport de mercaderies, el transport marítim de grans vaixells i a l'última instància fins i tot l'aeronàutica. I aquí és on l'hidrogen, tot i que sigui una eficiència relativa, tindrà un paper i un paper important també a l'hora de poder produir nous combustibles. Abans parlant de combustibles sintètics, fins i tot també els biocombustibles, el paper de l'hidrogen és cabdal aquí. És un tema químic i és la solució que ara mateix veiem més viable. Per tant, l'aposta és clara. Sobre l'ús en navegació, creiem que tecnològicament no és una dificultat. Al final, un vehicle d'hidrogen no és un vehicle que cremi hidrogen, és un vehicle amb pila de combustible, normalment. I, per tant, vol dir que on hi havia la bateria, continuava havent entre bateria i un motor elèctric, l'únic és que l'electricitat es produirà amb una pila de combustible. I això és una tecnologia que pot evolucionar i que té el seu recorregut, però que existeix fa molts anys. Els electrolitzadors i les piles de combustible són una tecnologia, com deia molt bé l'Héctor, que té molts anys ja de coneixement i, per tant, que està més que aprovada. Creiem que és una solució molt interessant per certs usos i, per tant, que per nosaltres és cabdal per descarbonitzar un sector, en aquest cas és la nàutica, però que transport per carreteres, transport marítim de grans distàncies i que és una aposta clara per nostra. També com a Catalunya hem de ser conscients que tenim tot un sector, sobretot especialment focalitzat a Tarragona, que és el petroquímic, que també dona llocs de treball a moltíssima gent del territori, que genera una activitat econòmica molt important i que, per tant, els reptes de descarbonització, que en el seu cas és un tema de supervivència, és cabdal i, per tant, és crític per ells. Hem d'apostar per aquesta transició energètica, aquesta transició cap a la descarbonització com a indústria i com a economia catalana. Sí, per la nostra part, com a usuaris o com a utilitzadors d'aquesta tecnologia, està molt clar que estem donant un pas de gegant en el sentit de fer els vaixells elèctrics, perquè, com deia l'Albert, el vaixell d'hidrogen
la pila d'hidrogen ha d'alimentar unes bateries que faran rodar un motor elèctric. Aquesta capacitat, avui en dia, evidentment, vam parlar en la xerrada anterior, és molt limitada, però és el camí que hem de seguir. Nosaltres hem tingut i continuem tenint relació amb fabricants de piles d'hidrogen. Vam tindre piles aquí i el vaixell, per exemple, que estem fabricant, pot tindre dins una pila d'hidrogen. El cas és tindre un subministrament normal, a preus normals també, i sobretot normativa. També han parlat d'això en la xerrada anterior. No hi ha res en aquest sentit i hem d'anar una mica a poc intentant fer o cercar solucions que després no siguin prohibides. Anem pel bon camí. Nosaltres crec que podem integrar una petita pila d'hidrogen inclús per aquesta edició de la Copa Amèrica, però s'han d'aclarir molts punts de com operar, la seguretat, etc. Doncs moltes gràcies. Com podeu veure, aquest és un terreny que no es descarta, però que segurament, com s'ha comentat des d'un punt de vista d'estratègia, vindrà una miqueta després. Gemma, per anar acabant, i també en consonància amb el que estàvem comentant, a nivell del que en diríem autonomia de l'embarcació que esteu vosaltres fabricant i per donar tranquil·litat dels usos normals en les embarcacions d'esbarjo, amb quant de temps, quantes hores, tant l'autonomia que tindrà amb màxima càrrega i quant de temps preveieu, i en aquest sentit li demano també a la Rihanna que ho estan treballant, aquesta lògica de la càrrega, el temps, etc. I com ho veieu això? Sí, aquesta justament és la pregunta que tothom fa. Del millor. Sí, la pregunta del millor. Ens encantaria saber-ho, perquè de fet encara no tenim l'embarcació a l'aigua, com us he dit, no? Però les estimacions que estem fent van relacionades amb els nusos, és a dir, a quina velocitat vas. Si podem anar a 5 nusos, doncs segurament podríem arribar fins a 10 hores o més. Ara, si la velocitat puja a 20 nusos, doncs aquí es redueix moltíssim el temps que pots utilitzar o que les bateries, en aquest cas, es gastarien. Això és una cosa que hem de veure. Aquestes són les estimacions que tenim ara. També depèn una mica dels motors que portem. Aquesta que tenim aquí hi ha 2 motors de 115 i amb aquests 2 motors és aquesta estimació que hem fet. Però bé, ara farem les proves, la posarem a l'aigua, ho veurem. Els punts de recàrrega per nosaltres són molt importants, una càrrega ràpida, clar, depenent de les distàncies. Aquí també hem de veure a la Copa Amèrica quines seran les distàncies i què és el que necessitaran i haurem d'anar veient aquesta eficiència, fins on la portem. Però bé, sabem que és una cosa incipient i que l'hem de tastar i per això estem aquí, per poder-ho fer. Per això serveix el projecte. Adriana? Sí, totalment. Jo crec que aquest és el punt clau, que al final és una gran oportunitat aquest moment de la Copa Amèrica, més a port que tindrem l'equip de dones i joves i per tant serem part de tot aquest legat i de part de l'esdeveniment. Crec que l'important de tot això és l'aprenentatge que farem conjuntament. Al final és un món que s'està obrint, és a dir, que ja hi havia les oportunitats, però que ara realment passa a ser real i al final hem de fer un aprenentatge conjunt. Com es comporta un punt de recàrrega al costat de l'aigua, com es comporten les embarcacions quan fa aquesta càrrega ràpida. Llavors, ens dona una gran oportunitat perquè a vegades tu fas el punt de traccionar del sector i dir jo col·loco punts de recàrrega però després tens un ús que no et permet aprendre i aquí ens donarà una oportunitat
l'oportunitat en un moment d'una manera molt intensiva amb totes les embarcacions auxiliars a fer aquestes proves conjuntament amb una millora que a la vegada fareu al sector i jo crec que ens donarà una informació molt important. La idea d'aquests punts és poder fer recàrregues molt ràpida. Una mica és el símil que ja ens passa ara mateix amb el cotxe a la ciutat, que és tu fas una càrrega lenta vinculada en el teu aparcament i en canvi fas una recàrrega ràpida a superfície perquè pensaves que avui faries un dia de 40 o 50 quilòmetres, resulta que n'has fet 120 i necessites aquest punt extra. Vindria a ser el mateix símil. La idea d'aquests punts és poder fer una càrrega en minuts que permeti tornar a continuar la navegació, perquè al final la càrrega lenta quedarà vinculada a futur a les torretes. Aquesta és una mica la idea. I sobretot, també aquest punt de, a part de fer una càrrega ràpida, i de fer que aquest sector sigui elèctric amb una energia completament neta, perquè també és el que us deia de tenim aquestes plaques fotovoltaiques que al final són les que aniran connectades al punt i tindrem un sistema d'emmagatzematge perquè quan realment l'en podrem emmagatzemar més de 150 quilowatts que ens permetran fer aquest bolcatge directe a les embarcacions i si no també els tindrem connectats a xarxa. Però a la vegada també amb aquest aprofitament que és una mica el tancament del cercle. Moltes gràcies. Jo, en aquest sentit, comentar que vam, al principi de tot, veure diferents estudis que s'havien fet per part de Ports de la Generalitat dels usos de les barques, de les embarcacions d'esbarjo, per veure si aquestes autonomies, entre 3 hores i mitja, 5 hores, en funció de la velocitat, coincidien amb l'ús normal que se'n fan al nostre litoral. I amb això quedava bastant demostrat que em sembla que era més del 90% de les sortides que es fan des dels ports no acaben utilitzant mai més de 2 hores contínues, més de 2 hores durant tota la sortida del que és la motorització. Vull dir que una sortida de 7 o 8 hores en el litoral català, a la Costa Brava, es tracta de 2 o 3 cales diferents, parar, banyar-se, motor parat, tornar a engegar, anar-ne a veure un altre, però la suma de tot el consum, per dir-ho així, mai arribava, mai no, però en molt poques ocasions superava més de 2 hores. I que, per tant, es veia que era un espai de mercat, i això ho ha comentat també l'Albert, a l'hora de distingir-lo respecte a situacions industrials o fins i tot de pesca o fins i tot de logística, on la lògica, del que seria el consum lligat amb una bateria costava més d'entendre, en canvi en el món de l'esbarjo. I en aquest sentit també veure que la prova que estem fent, el projecte pilot, ho toca tot, també, com deia ara la Riana, aquesta lògica portuària de quantes hores a l'any està un vaixell amarrat en el port per veure que en algunes ocasions necessita una càrrega ràpida per poder moure's fins a l'altre port, però que en la majoria d'ocasions la lògica pot ser molt més amb la càrrega lenta. M'agradaria també que s'expliqués una miqueta millor el sistema de finançament, Marcelo, que des del clúster nàutic, des del primer moment, vam buscar, més enllà d'aquesta lògica de venda final, però com s'ha fet d'una manera oberta que cada artesana ha pogut anar decidint quin sistema agafava dintre del projecte. Sí. Bé, bàsicament vam començar parlant d'una financiació de totes les drassanes. Finalment, 3 d'elles van decidir autofinançar-se perquè tenien cartera de demandes i es convenia fer-ho d'aquesta manera. N'hi ha 2 que tindran financiació del Banc Sabadell i totes elles, per el fet de cedir les embarcacions a la Fundació, rebran una subvenció del 10% del valor de cada vaixell que s'articula a través d'acció i de més. Aleshores, aquestes 2 drassanes que rebran financiació tindran fins a l'acabament de la Copa Amèrica, fins a l'acabament del 2024, una carència i després com s'ha explicat abans, s'ha de vendre l'embarcació. Es pot fer una preventa des d'ara mateix amb la finalitat de retornar aquest préstec que rebran.
i això aquesta és l'estructura. Aquest era un element clau, que hi hagués aquesta possibilitat, malgrat, diguem, algunes glaçanes no el poguessin agafar, i la voluntat és que, com ha explicat l'Albert, amb exercicis futurs, si es pot replicar com a projecte, la idea és seguir comptant també en sistemes de finançament per mostrar que hi ha la part industrial, hi ha la part de les administracions, hi ha la part dels ports, però també hi hem de comptar-hi, diguem, a més de les glaçanes, amb l'àmbit financer per fer-ho possible i per mostrar que això és una normalitat i que estem a dintre d'un sector ja normalitzat. I era important començar d'aquesta manera. Molt bé, doncs jo no sé si hi ha alguna pregunta, com tenim algun temps per acabar, diguem, d'aprofitar que tenim els protagonistes d'aquest projecte de descarbonització nàutica vinculat amb la Copa Amèrica. Doncs moltíssimes gràcies, ho deixaríem aquí i espero que hagi servit perquè es conegui millor aquest important projecte.